Restablir la normalitat quan abans millor. És la voluntat del president de la Generalitat, José Montilla, que ha visitat algunes de les zones del Baix Empordà més perjudicades per les nevades. Acompanyat dels alcaldes de Palafrugell i Palamós, Montilla ha comprovat sobre el terreny les grans destrosses causades en els boscos d'aquesta zona, on milers d'arbres han caigut i molts altres han quedat molt malmesos. El president de la Generalitat ha dit que en els propers dies s'avaluaran els danys i s'iniciarà quan abans millor la retirada d'arbres i la neteja dels boscos. Montilla ha subratllat el caràcter excepcional del temporal i que ara cal actuar amb diligència per evitar problemes amb el foc a l'estiu. Bé, jo crec que el que veiem és una mostra molt palpable dels efectes d'aquest temporal i de la seva excepcionalitat. Haurem de netejar boscos, haurem de reparar camins, haurem de fer feines precisament per evitar que a l'estiu alguns dels nostres boscos es puguin convertir en un polvorí. La prioritat serà ara l'adequació dels boscos públics i les zones protegides. Paral·lelament, també s'establiran línies de col·laboració i suport amb els propietaris de boscos privats, força nombrosos a la zona afectada.